Hola, com esteu? Anem a començar la retransmissió dels Oscars aquí amb la Laura Clemente, Ona Cultural, el podcast de Laura Clemente, i ens fa molta il·lusió la Clencultura. Anem a parlar amb l'Òscar Boix. No farem tota la gala perquè a més jo no tinc Movistar Plus, ha hagut un problema i llavors estic mirant-lo per YouTube, i farem tot el possible per seguir la gala així per YouTube. Després, a l'Òscar sí que té Movistar i ens anirà dient també, d'acord? Però estarem una estoneta perquè estem molt cansats per coses de feina vàries que tenim i llavors no podrem fer tot ara, però tindreu el postgala també el dimarts, cap a les 5 de la tarda, una miqueta abans potser començarem amb l'Òscar i després vindrà Misael San Roque, segurament que també estarà José Ángel Rico, potser també Lluís Rueda, i podem comentar cosetes dels Oscars, més que de la gala, dels Oscars, ¿vale? Amb la gala comentarem més amb l'Òscar Boix, d'acord? Doncs anem a trucar a l'Òscar Boix, a veure si ja el tenim aquí a nosaltres, i ens fa molta il·lusió, la veritat, encara que estem cansadets, sempre fa molta il·lusió els Oscars, i hem anat veient doncs, tots aquests modelazos dels modelets aquests meravellosos, no?, de la catifa vermella. De seguida estem aquí amb l'Òscar i amb molta il·lusió, la veritat, de compartir amb vosaltres aquests moments estel·lars del cinema, no? Ara ja estem connectant amb ell. Hola, bonica. Què tal, com estàs? Bé, aquí veient l'alfombra. Molt bé, molt bé. T'ha comentat tu. Et sento molt baix, Òscar. Baix? Sí, potser és que el volum teu del telèfon està baix. No. Ah? No, Doncs em sents millor? no, Ui, et sento molt baixet. pues ja crido una mica. No cridis, no cridis. A veure si és que és el telèfon, però el telèfon jo crec que està bé. Sí. Estic mirant. Temperatura, tot. Sí, jo. Estic mirant jo que estigui bé el telèfon, un momentet, a veure. Puja el volum, a veure. No, és que està al màxim. Pots fer amb tu... mira, això és molt de programa en directe. Sí. Torna'm a trucar per si em sents millor. Exacte, sí, anem a fer-ho, vinga. Fins ara. Fins ara. Fins ara. A veure què passa perquè que sàpigui jo el volum de l'aquí està correcte del telèfon meu. Anem a mirar per si de cas, però no, estic veient que està al màxim, és un telèfon molt bo. Anem a provar un altre cop, d'acord? Molt bé. A veure, si tenim més sort. Ara crec que sí, Hola, què tal? Ara sí, perfecte. Sí. Que bé. Pues mira que bé de compartir amb tu la gala, com es diu, l'alfombra roja. I tant, que per cert, quin modelàs, el de l'Àngela Bassett, molt feminista, de color violeta. Uau. Sí, però el cabell... El cabell, bueno, jo sempre la veig fantàstica, A veure, el que passa que jo ho estic veient per l'emissió que estan fent per televisió, Sí. i encara no ha sortit Àngela Bassett. Jo l'he vist un segon perquè he entrat per on tu ho estàs veient Sí. i ha sortit mig segon. Doncs, I, a veure, bueno, a veure, a mi el vestit més lleig, el de momento se lleva la palma Lorrendo, és Ana de Armas. ah, sí? No l'he vist. A veure. Bueno, ja Ah, sí, l'estic veient. Ui, però què fa amb aquest vestit ella, lo guapa que és? I ella, i esos pelos, que me lleva? Què està passant? Sí, perquè ella té un cabell molt maco. Què fa amb aquest cabell? Que vol emular No sé. Serà que vulgui emular la Mònica Bellucci? Ya, pero también llegó tu momento que digo, bueno, vengo aquí muy sola porque no han nominado a nadie de los míos. A mi jo estic tristona, no? Potser? Bueno, pero están los Oscars. Hola, ¿qué tal? Ja. ¿Qué estás en los Gaudí o los Oscars? ¿Qué está Exacte, pasando? sí. Saps que hi ha una actriu, vale, que porta un vestit blanc com l'Anna de Armas, però que porta un vestit, M'encanta. un Dior, que és la Zoe Saldana. L'has vista? Sí, pero va més maca Ariana de Bosé. Bueno, fantàstica, va. Uau. Vale, estic veient ara, venga, vestidazo, Jessica Chastain. Uau, i tant. És que aquesta dona és elegantíssima. Però no li pega el collar. Porta un vestit, tipo Valentino, Exacte. de lentejueles platejades amb el fondet negre, molt Valentino,
Però Sí. després porta unes esmeraldes com si fuera la de Titanic, Cari. Sí, que això no li pega a la Jessica. Passa que la Jessica, com té els ulls... Saps què passa? Que com la Jessica té els ulls blaus verdosos, potser per Sí. això s'ho ha posat. No has pogut veure el vestit de la... Ui. No has pogut veure el vestit de la Zoe Saldanya? Sí, molt maco, però és més maco el de la Ariana DeBose, Sí, bueno, és que l'Ariana DeBose, més que res, que aquesta noia és mega espectacular, la de West Side Story. Però Sí, sí. després fixa't ara, el noi que estàs veient, Sí. amb ulleretes i tot, Sí. a veure, que està molt bé que els donen un programa, però en vez d'entrevistar la gent, està fent coses ridícules. Bueno, Abans, això ho esteu veient vosaltres. Jo estic veient la connexió nord-americana i no estic veient això. Mira, escolta un moment, ja veuràs que estic... Start moving. They get worried. He goes up there, does the scene. Vale. To all of these. sí, Estan... però us fan molts anuncis, també, allà. Ah, molts. Sí, sí, sí. I tant. Jo no, jo estic amb un noi així molt Javi Calvo, Sí, com el de los Javis, sí. ¿vale? Y luego diu, vamos a ver la persona más importante de la gala. Y surt un gordete, Sí. americano, fati, con todo el cariño, posant palomitas. Y yo llevo 8 años siendo palomitero. Mira, estoy para llenar a la Angela Bassett. Ah, que sí, A que veure. està fantàstica, no? Sí, pero el collar no le pega, parece la cadena de mi váter. No, però això sí que no és cosa de les actrius. T'explico com va? Això és no, cosa... jo sé ni el traje ni... No, jo sé. això va com... Però sobretot els collars, vale? Van... Són les grans marques de joies que volen Sí, lluir-se clar. als Oscars. Volen lluir-se als Oscars. I, per exemple, Ja, però- el collar però de la... elles escolleixen. Ja, una mica, a vegades els imposen una mica. L'estilista. Els imposen una miqueta, de vegades. I torna a imposar-se el color platejat, al igual que els Goya. És preciós el vestit de la Chastain. Yo estoy viendo el mejor traje, Cari. Una que me lleva un pantalón Sí? amb el pantaló tallat pels cantons i se li veu tota la carn greixosa i és negre i platejat. Oi, que guapa! Ui, ui, ui. Guapa! Ui, ui, ui. Una cosa, has vist a la Phoebe Waller-Bridge, que sóc una fan d'ella? A un vestit, vist encara. un vestit negre preciós, i aquesta sí que porta un collar que t'encantarà. És un collar preciós, una serp de brillants, molt maca. I li queda molt bé, li queda molt bé a ella. Digues, digues. Que la protagonista de Wakanda, vull dir, la que està nominada, tindria que haver anat amb un look com els de la pel·lícula. Bueno, saps... Perquè espero que s'endugui el millor vestuari, Exacte. Saps el que acabo de veure, molt elegant? Mr. Colin Farrell. Oh, venga. Hombre. Oh, venga. Sí, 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 sí. A veure, ara les apostes han canviat, carinyo. Li donen a l'Òscar a la millor actriu, a la Michelle Yeoh, Exacte. Que un jo, 58%. que jo estic enfadada, perquè l'Anna de Armas ja em vindrà poc elegant, però l'Anna d'Armas s'ho mereix moltíssim. El que passa que ahir, no sé si t'has enterat, la peli de Blond ha guanyat tots els Razzies. Ja, ostres, què dius? No m'ha assabentat jo d'això. Ho ha guanyat tot, No menys m'ha l'actriu. no m'ha assabentat, però és una pel·lícula boníssima. Pues no. Segons ells, Oh. i bueno, ja estem aquí esperant la gala, que ja demà, com algun comentem, que demà ja farem un Mira, no m'he en directe. assabentat dels Ratsis, jo. Doncs els Rueda, els meus amics, el Lluís Rueda i la Marta Torres, Sí, que són uns cinèfils i tenen un gust exquisit, comparteixen amb mi que també els va agradar Blond, Sí, també és molt bonica. Sí, sí. Molt bèstia, molt canalla. Sí, sí. Però bueno, per canalla, la pel·lícula que és la favorita per guanyar, que s'endú tot Ja. aquesta nit. Em dic que de les que té 9 nominacions s'endurà 7. Vull dir, Atent a la noia africana, d'origen africà, o sigui, que és Danai Gurira, Sí. m'encanta. elegantíssima i M'encanta. el pentinat. Uau. A veure, si aquest any és el poder africà Sí. i el poder asiàtic, que bé que vagin vestits. Està guapíssima, és Danai Gurira i porta un vestit negre que deu ser, no sé, jo crec que deu ser de Dior o alguna cosa així, preciós, i un pentinat al·lucinant i unes joies que li queden superbé. Que bé, jo no t'ho puc veure perquè si estic parlant per tu per telèfon no puc veure. Tu pots veure per la tele? Estic veient-ho per la tele perquè estic en silenci i també us recomano, oients, també, que mireu per YouTube, per Twitter, Geek dels geeks, vale? Zone,
i es diu Geeks on Oscars. Vale? I allà posen Però tot... no ho estàs veient per la direcció que m'has enviat? Sí, estic veient tot per la direcció que t'he enviat jo, però ara estan fent anuncis i jo estic veient els modelazos per Geeks on. Però com es diu això, geek? Sí, està al Twitter. Geek, de Geek Zone, ¿vale? Geek No, Zone. digue'm com s'escriu geek. És que... Sí, ara mateix t'ho dic. Mira, un moment, Vale. Que espera, que he perdut la connexió. No! Que m'agrada molt aquesta pàgina. Vale, un segon. És @ Espera, que et poso a tal... al Twitter. Twitter, sí. Mira, Ja voy. Digue'm. @G de gat, Sí? E doble, K, Geek. Vale. i després això, o sigui, Z-O-N, de zone, ¿vale? Geek Zone. Sí, Geek Zone, i després GZ. No em surt. No et surt. Mira, torno a dir-ho, vaig a dir perquè hi ha majúscules i minúscules, a veure si per això no ho trobeu. A Twitter, @ Un moment. Sí. No em surt. Bueno, pues, Oh, no estic buscant, espera't. A la lupa, no? Ho busco? sí, però no, tu has de posar @ i el que et dic jo. Sí, a la lupa. Sí? Espera't. Ja, Geek Zone, que la imatge és les lletres en violeta i blau, no? Sí, aquests són. Sí, són uns cracs, els tios. Nicole Kidman, guapíssima, com sempre. Sí. Bueno, ha anat de millor, porta un cabell una mica de bruja averia, Bueno, però és que... Bueno, a mi me recorda més a la bruixeta que ha fet ella, no? La bruixeta aquesta... Saps, la Samantha? O el Samuel L. Jackson, por favor, és que clar, no ho hem dit, per la gent que no ho està veient en directe, este año, al igual que los Goya, els Oscars han decidit que posen l'alfombra de color xampany. Ah, sí, és veritat, exacte. Llavors, molts dels trajes que porten són de color daurat o xampany. Uau. Per mi, una de les pitjors vestides del moment. Uau, ara estic veient a la Florence, que guapa. Florence Flo. M'encanta, és que soc una fan de la Florence. Jo estic veient el Paul Mescal, que és el que està nominat com a actor secundari. Sí? Va guapíssim. M'encanta el Paul Mescal. Va guapíssim vestit. La Florence el que porta és un maquillatge, perquè ella té els ulls també blau verdós, com la Chastain, i l'han fet un maquillatge preciós i un pentinat, que és una noia jove, un pentinat preciós, aquests pentinats bonics recollits. A part que la Florence s'ha fet com uns colors diferents a metges d'arròs, Sí, i mira, li queda fantàstic. estic veient el traje de la Nicole Kidman. I què tal? L'únic que li falla és el cabell. Sí, el cabell. I després la que està guapíssima, Emily Blunt, com sempre, guapíssima. Sí, l'estic veient ara. Però és un vestit molt Emily Blunt. Blanc. Sí, està fantàstica, molt elegant. La Florence està espectacular, la veritat, i la Emily molt guapa. Sí, i mira, per dir-li a la gent que demà ja ens podrà, com tenim programa demà, el dimarts, ja parlaríem de la cerimònia, no? Exacte. Avui farem l'alfombra. Sí. Este petardeo máximo. Exacto. Ay, sí, qué guapo el mezcal. Oh, Va guapíssim. sí. Elegantíssim. I a veure què penses tu d'aquest home. Aquest home, a veure si ara posen el nom, perquè jo l'he vist moltes... Ai, com va, per favor, senyor, que està als Oscars. Què dius? Vale, és un home que sempre està nominat, mira, al Questlove. Sí. Vale, Espera, un segon. Òscar, anem a sentir el Paul Mescal un segon. Vale? Un moment. Vale. Anem a sentir-lo. I think, to be honest, maybe it teaches discipline, but yeah. Now, Brendan Gleeson texted you to congratulate you when you were nominated. What did that mean to you? I mean, Brendan's one of my idols and has been for a long, long time. So him reaching out, I don't know, it's like, what does it feel like when an idol texts you and says that he thinks you're great? It's like, it's so unbelievably overwhelming, and he's just incredibly generous. Bueno, és que som uns fans, veritat, Òscar? M'encanta. Mare de Déu, acaba de sortir que guapa aquesta dona, m'és igual el que es faci.
Qui? Jo soc molt fan de la Madeleine Stone. Uau, jo també. A més, tu saps que la vaig conèixer, jo? Sí? Sí, la vaig conèixer a Sant Sebastià, al Festival de Cinema de Sant Sebastià fa uns anys, sí, sí. Ai, perdona, no és Madeleine Stone. Vale, et dic una pel·li. Sí, digue'm. Matrimonio y conveniencia, amb el Gerard Depardieu. Vale, sí. Ella. Espera, amb el Gerard Depardieu... Ah, sí, Andy McDowell. Andy McDowell va amb un vestit negre, Sí? aquests amb nanses, i després porta el cabell agafat amb una cua darrere, amb un monyo, ja. Ah, jo encara no la veig. Jo no la veig encara. Guapíssima. Oh, que bé. Sí, Guapíssima, super senzilla. És superbé, Oh, que bé. supermaca. I la Jessica, molt maco el pentinat perquè ella té un cabell preciós. Home, Jessica Chastain és una diva. És que m'agrada moltíssim. Jo soc molt fan d'ella perquè és una grandíssima actriu i és una diva. O sigui, per mi són com la Blanchett, saps? Molt semblants en aquest sentit, no? Elegantíssimes i grans actrius. Grans Van actrius. molt horteres, vestides, els community managers que estan allà per ajudar els actors, eh? Ah, Van horteres, però com Dios, eh? Sí. Exacte. Hi ha una que va vestida amb una jaqueta que està feta de diaris, Has vist el... en japonès. Ah, sí? Has vist el vestit aquell rosa molt maco que porta la Stephanie Zhu? Sí, però l'he vist molt ràpid, perquè estava parlant amb tu i quan m'he girat l'he vist. M'agrada molt maco. Molt. I després el que va elegantíssim... Pregunta molt important, què estàs menjant? És molt important quina dieta fas pels Oscars. Ah, molt bé, doncs mira, una dieta una mica ensucrada, ensucrada i energètica, ¿vale? Perquè, a més, l'Òscar i jo, que ho sabeu, oients, hem estat tot el dia fent per ahir, o sigui, treballant, ell, que ha estat en un assaig, i jo he estat, que avui he estat amb una dramaturga, que demà se'n va cap a Noruega, que és fantàstica, i després, després jo he estat a la família xerrant, que no vegis. Estic una mica fònica. Bueno, però, a veure, per la gent que no ho sàpiga, el dia 17 de maig, el 17 de març, Sí? a les 8 de la nit, a la Fabra i Coats, teniu l'estrena de Final de Trajecto, que jo hi participo, estic molt content. Protagonitzo aquesta obra del Michael San Roque. Que inaugura pràcticament el Festival Mutis. Sí, el Festival Internacional de Teatre Emergent de Barcelona, i amb la Rita Ardiaca i amb el Iggy Planes, Sí? i estem molt contents. I tant. I el director anava també a col·laborar avui amb nosaltres, el Misael San Roque, a parlar... Però està esgotat. Vale, doncs mira, digue-li que no em sé el text. Escàndal. Molt bo. Doncs... Però una cosa, mira, el que deien a l'inici de la gala, cada any els Oscars s'ha convertit en este es el año de los gays, este es el año de los... tal. Aquest any torna a ser un any de països asiàtics. Sí, i tant. I estic veient quin vestit més maco porta Hale Bailey. L'has vista? No l'he vist encara. Uau, un vestit blau. Sembla una sílfide sembla. Porta un vestit blau, Porta un rosa darrere, molt hortera. però sílfide en el bon sentit, no sílfide de prima, sinó sílfide perquè sembla una fada de les aigües, ¿vale? Porta un vestit blau al·lucinant, d'un blau preciós, ¿vale? Ara l'he vist. L'has vist Però ara? l'estic veient per Geek Zone i no es veu el blau, es veu blanc. Ah, doncs és blau, ¿vale? I el pentinat, d'aquests pentinats que es poden fer les dones negres, preciós el pentinat, m'encanta. Estic enamorada del vestit. I porta un vestit amb unes roses. Sí. Ja està, el ridícul de la temporada. Un va vestit de Chihuahua. Ah, has vist la Clara de Leving? No, encara no. Oh, guapíssima. A veure, saps l'únic que no le pillo jo a la de Leving? Que els vestits vermells no es porten en sabates vermelles. Els vestits vermells es porten en sabates... Ara estan posant... Està sortint de la Roca, Sí, que va de rosa. sí. Jo crec que li escau, no?
Hi ha molts trajes d'home amb lentejuelas. Jo el veig que li escau, a la Roca, aquest vestit, perquè ell és molt morè. Té aquest color de samoano, total, molt sa. S'ha convertit en el favorit per endur-se l'Òscar a les últimes hores. I l'Austin, l'has vist, a l'Austin? A l'Austin Butler, l'has vist? No, encara no. Ah, doncs elegantíssim, com sempre. Però mira, vosaltres us estan donant més informació, perquè jo com estic amb Movistar, Clar. totes les pedorres aquestes, i ens posen en imatge. M'encanta l'americana del Samuel L. Jackson. Fantàstic. I també, parlant de Black Power, que avui és Black Power, el que també, doncs està guapíssim, elegantíssim, Jonathan Majors. Guapíssim. Sí. Sí, a que sí? L'has vist? Que elegant que va? No, encara no l'he vist, Ara sortirà. Bueno, és que entre I després, una cosa, portem 3 mesos pensant que anava a guanyar l'Àngela Bassett y hoy tiene pinta que se lo lleva la que va peor vestida de toda la noche. Bueno, ja. Però és molt bona actriu. És molt bona actriu, És molt bona actriu, això sí. No, però Jamie Lee Curtis... Has vist el traje ja? Ah, no. Ah, estava pensant jo en la Michelle Yeoh. No, clar, que és la protagonista. No, la Jamie Lee. No l'he vist, la Jamie Lee. Ara estic veient a la Ariana DeBose un altre cop. Ai, que guapa, per favor. Que guapa. I estic veient ara mateix... Un segon, La Jamie Lee Sí. porta la part de dalt preciosa, però té una cintura que podria posar-se una senyora que tingués 40 quilos més que ella. De bo, Perquè té una caiguda que no... Mira, anem a sentir un moment a Danai Gurira, una de les més elegants també. Led by example, she's funny, she's kind, she's generous, and she's... Està parlant d'Angela Bassett, lògicament. Oh, que guapa va Michelle Williams. Guapíssima. És que Michelle Williams és molt elegant també i és molt guapa. Sí. I la que estaves dient tu, l'Ariana DeBose, que l'he vista fa un moment també, que guapura, mare meva, també. Sí. Doncs... Acaba de sortir, a mí me es igual la edad que tenga este hombre, cariño. Sí? A mí... Sí, ara no em surt el nom, collines. Notting Hill. Ah, ostres, el Hugh Grant. Hugh Grant està per comer-se-lo. Uau, és que és guapíssim. No l'he vist encara, Els que acabo de veure són, ni més ni menys, una elegància, el Garfield, Andrew Garfield, por favor. Ai, que m'encanta. Jo volia que guanyés l'any passat per Tic Tic Boom. Passaré la foto... Bueno, la tens a Geekson, una foto de l'Andrew Garfield, ja veuràs. La tens amb el Tobey Maguire. Ai, sí, que guapo. Anem a posar poso un moment al Hugh, què? Vale. It's the whole of humanity is here. It's Vanity Fair. Oh, it's all about Vanity Fair. Yes, that's where we let loose and have a little bit of fun. What are you most excited to see tonight? To see? Yeah, well, I know that you probably watched a few of the movies. Are you excited to see anybody win? Do you have hopes up for anyone? Quina elegància, Un gentleman anglès total, Sí. És que com porta... L'any passat estava molt guapo a Tic Tic Boom, em va encantar. Ai. És fàcil. Fer un text com el que fa de Rent no és gens fàcil. No. Doncs mira, ara l'estic veient... És que, a veure, ell porta un tratge d'americana amb smoking de gala, normal, el típic, però porta aquesta elegància màxima que té aquest home i li queda fantàstic. I Andrew Garfield, el veuràs que porta un tratge de color lavanda preciós. O sigui, l'elegància d'un noi jove, no?, que pot portar un tratge així. I la que tengo ganas que me muero de ganas de verla, que sóc una superfan, és la Kirsten Stewart, por favor, a ver si me sale ya una vez, que la he vist petiteta, allà tapada. Jo no l'he vist encara. Y yo, por favor, que soy una superfan de la Kirsten Stewart, Sí. Li estarà fent entrevista a un dels guanyadors d'aquesta nit, Sí? que és el secundari per aquella pel·lícula que a mi no m'agrada gens, que és el Ke Huy Quan, Sí? per Everything Everywhere All at Once, Sí? i crec que se l'endurà ell. Oi! Serà un moment bonic. Oi, Òscar! Saps aquí estic veient un vestit terrible? Salma Hayek. A veure... Porta un vestit que sembla un arbre de Nadal.
Bueno, ella sempre té... Ai, per favor! El tipazo que té. We wish you a Merry Christmas. Mare de Déu. Ella té tipazo i és guapíssima, però porta un vestit. I a més, perdona, vaig fer un xiste, ¿vale? Sí. Posa a la plana... Ai, que guapa va, per favor, la Janelle Monáe. Ai, sí, si us plau. Mare de Déu. Fantàstica. Trapazo. Sí. Com han d'anar aquest any? Aquest any han d'anar en moda africana. Sí, exacte. I després també hi ha molts vestits blancs molt bonics. Ara mateix estic veient el de Bailey Bass, que va fantàstica. Però mira, per exemple, el que estem dient, Sí. com aquest any l'alfombra no és vermella, ja va vestida així la Salma Hayek. Ahà. Sí. Amb una Exacte. faldilla d'espumillón. Sempre d'espumillón. I segur que això és un Versace o algo, però és horrendo. Així anem a posar el que serà potser el guanyador de l'Òscar i actor secundari. Un segon, Quan? What went into your prep for the day? You woke up and boom, what happened? I woke up, I had a nice breakfast. My family flew in from Houston. My little brother David is here with me, his wife Kendall, a lot of my... És molt agradable aquest home, és un encant, simpatiquíssim. Té molta gràcia aquest home, la veritat. Ara tinc que l'estan entrevistant a l'Àngela Bassett. Ara ho poso jo, surt en espanyol, mira. Sí. M'encanta aquesta dona. Oh. I les entrevistas tothom li diu el mateix. ¿Cómo te sientes en tu segunda nominación después de que no te lo dieran por Tina Turner? Ja. I ara li estic mirant el... Mira, està sortint per televisió ara el Momento Espumillón de Salma Hayek. Brilla molt més que la foto, ¿eh? Exacte. Parece Alaska cuando pesaba 30 kilos. I el collar de l'Àngela Bassett és una serp. Uau, quina elegància Pedro Pascal, nen. Sí, l'he vist, preciós. Preciós. Ara l'estic veient, ara la sentirem en anglès, vale? Un momentet? Vale. Molt bé, que deixem per la periodista, que és molt xupacàmeres, aquesta noia. Un moment, La teva? Sí, la meva, la de Los Ángeles o de Hollywood. I creo que le han pasado un Dior. Mira, ya está, Angela Bassett. We just went into it with all our hearts set on honoring our dear brother Chadwick Boseman, and we didn't think about anything other than that. And for this to come about as part of it is very, very satisfying. I'm proud of it. Uau, fantàstica. Que fantàstica. Estic estàs posant el mateix tros que he posat jo en castellà. Ah, que bo, sí. Sí, perquè tu veus amb una mica de relate. Sí, exacte. Doncs Janelle Monáe, estic veient el vestit, que maco és. Espectacular. Oh, que guapa, per favor. Una deessa... Una de les 5 millors vestides. Mira, una deessa africana, totalment. Clar. Sí. Per mi és un dels millors de la nit, de moment. I després d'homes elegants, quina elegància Pedro Pascal, por favor. Que m'encanta. Pedro Pascal m'encanta. I de nois em quedo Andrew Garfield. Sí, bueno, es que este también me lo quedo yo, Que además l'he vist amb el tratge abans de los Oscars, que el tratge de la banda és dels Oscars, d'abans dels Oscars. I ara amb l'smoking, i por favor, es que no sé com me gusta más, perquè és tan guapo. Després em quedo amb Samuel L. Jackson. Guapíssim, elegantíssim. La Roca no va malament. No, va molt bé i li queda super... Bueno, és que és molt guapo aquest home. Llavors, li queda molt bé aquest color per aquest to que té tan saludable. I després Paul Mescal. Y Andrew Garfield, por favor, es que me voy a guardar una foto que le han hecho. Una foto. Luego ya tenemos cosas en los Oscars. Por favor. El senyor Tom Cruise. Espera. No va a la gala. Dels elegants has dit el mescal també, no? Sí. Ah, vale. I després un altre d'elegant, que jo he dit, negre, guapíssim, a part del Samuel. L'altre que he dit també que anava molt, molt elegant, que és Jonathan Majors. Ja. O sigui, Black Power, sí.
I British Power, no? Elegància, Hugh Grant també, no? Clar. Hugh Grant, Paul Mescal, Andrew Garfield, Jonathan Majors, Samuel L. Jackson, I de vestits... i Pedro Pascal. Sí, pensa que de noies, de moment jo em quedo al millor aquesta actriu que va amb una moda africana. Anem a dir, l'actriu que és guapíssima. O sigui, primer hem dit la superespectacular d'essa africana, que és la Janelle Monáe. Esa és la super mega guai. Després la elegantíssima amb un vestit que jo crec que és de Dior, la Donita, no? Espera, es diu Donita o Doniras? Que tenen aquests noms tan exòtics que no se'n queden. Un momentet, Que és La Gailey Bass. Danai Gurira. Danai, sí, Gurira. Exacte. Després la Bailey Bass, que va espectacular. També, ens ha agradat molt als dos. Després m'ha agradat molt... Emily Blunt, a mi. El vestit, però no el pentinat de la Nicole Kidman. Exacte. La Florence... La Florence, no? La Emily Blunt i la Florence. I després, la Michelle Williams va espectacular. Michelle Williams. El que passa que porta una capa totalment transparent a sobre que li treu una mica de glamour al vestit. Bueno, potser és que li feia gràcia al dissenyador, segurament que ho portés. I la Florence, Estic veient en directe el traje de la Hailey Berry, és blanc, Sí. Li queda superbé. Perquè queda blau i és blanc, totalment blanc. No, però tu dius el de la Hailey Berry. Jo no he dit el de la Hailey Berry, És que t'has confós. Jo he dit un altre... Abans m'has dit la Hailey Berry que era blau. No, blau quin era? No, és que t'has confós, carinyo. Hailey Berry ja l'he vista que anava de blanc i va, com sempre, molt guapa, però a mi em sobra de Hailey Berry unes coses que porta com unes floripòndies daurades, ¿vale? I en canvi el vestit per mi superespectacular és de la Florence Pugh, que està fantàstica, ¿vale? La Florence... Jennifer Connelly la veuràs ara, que va espectacular. I jo la que he dit, que t'has liat tu, perquè té un nom molt semblant, és Halle Bailey. Vale. És una guapura, el vestit. La Jennifer Connelly l'estic veient ara, i per mi puja al top, Bueno, és que amb un vestit de banyera color negre. La britànica... I per la part de baix... Oi, que viene una hortera. Oi, la Elizabeth Banks, por favor. Mare de Déu. Però la que està destacant molt és la Florence, Estan fent-li moltes fotos, Perquè el vestit és preciós. Hailey Berry està molt guapa. Això sí. La Kate Hudson porta com si fos una bola de discoteca. Tenemos al espumillón y a la bola de discoteca. Lo tenemos todo ya. Kate Hudson. Sí, la filla de la Goldie Hawn i el Kurt Russell. Sí. La que també va molt espectacular, i com sempre és una dona que crida l'atenció, és Lady Gaga. Sorpresa! Sí? La Michelle Yeoh va de comunió. Sí, ja l'he vista fa molta estona. Jo no l'havia vist. Oh, espera un moment. Jennifer Connelly, la poso, Sí. Scene of Top Gun, you get into Tom Cruise's personal airplane. Were you nervous about that? Well, I mean, I had a moment's pause. Wow, qué elegancia. Flames burst out. Vale, la Michelle Yeoh va de Dior. Sí. Espera, que tenim aquí la... He's so skilled and capable and... Bueno, una elegància, la Connelly. Uau, la poso de les tops, Sí, t'ho he dit. Uau. És que... I a més, Vale, la Michelle Yeoh porta un Dior. un Dior, no la Michelle Yeoh? Però no m'agrada. No m'agrada gens. Va de comunió. El Pedro ha destacat molt, també. L'han fet moltíssimes fotos. Pedro Pascal. Ara la veuràs a la Michelle. Ara la veuràs perquè tu vas una mica de relate i està amb la presentadora que veus tu tan l'hortera. Uau. Sí. Bueno, jo estic veient a la Hudson. Sí, estic veient a la Hudson ara mateix. Vale, doncs en breu veuràs a la Michelle Yeoh que l'estan entrevistant ara. Molt bé. Doncs una cosa, que guapo i que elegant Michael B. Jordan. Uau. L'apuntem. No l'he vist encara. Black Power, Esto és Black Power, total. Vinga.
Michael B. Jordan va espectacular. Ja el veuràs, ja. Mare meva. Qui nomenes? És que van molt elegants. Estic veient ara el Barry Keoghan, que a mi m'agrada molt. Sí? Va molt guapo. Jo encara no l'he vist. Ah, sí, Michelle Yeoh. Posem a Michelle Yeoh, Un momentet. Vale. Who is a normal person who becomes La xupacàmeres no cal sentir-la. La sentirem a Michelle Yeoh. It's because, all our mothers are sometimes so overlooked. And this was the perfect opportunity to show that moms are superheroes. They have the superpowers of love and kindness and compassion. And it was time that we gave this voice to our mothers and let them fly to the skies like superheroes. Molt bé, molt bé. La Michelle Yeoh, que l'ha donat una sorpresa als seus companys de repartiment, maquíssims. Molt maco, això. Prepara't per qui ve ara, ¿vale? Se't cauran les bragues. Bueno, Cariño, póntelas bien. Átatelas arriba. Vale. Átátelas, porque antes lo has visto en foto y que así veas, pues ya verás ahora. Si te dijera algo escandaloso, no llevo. Vale, pues póntelas en la cabeza, Cari. Ai, que guapa, el millor vestit de la nit, acaba de sortir. Bombazo. Jo acabo de veure una actriu elegantíssima. Suposo que deus la mateixa que jo. A veure... Blanchett. Sí. Està espectacular. Com sempre, és que ella no defrauda nunca. Espectacular, el millor de la nit. És que aquesta dona és espectacular. Bueno, estàs a punt de veure el de les bragues, I tu has vist a Alison Sandro, també molt guapa? Sí. Molt bé, també. Molt maca, també. Però com va amb el Barry Keoghan... Ei, el Pedro! El Pedro l'has vist, ara que ha parlat? A ves? Les bragues, Cari, prepárate. Oh! Ja t'ho he dit. El Pedro, mare meva, el Pedro. Xenia, you look very handsome. You look beautiful. Thank you. Oh, l'acaba de dir la xupacàmeres de la periodista nord-americana que you look very handsome. És que està handsome, si us plau. Mare meva. Ara et veuràs el presentador que hi ha a part de les xupacàmeres. Està el presentador Mulleretes, que per mi és el de los Javis. Bueno, jo estic aquí deleitant-me amb Pedro Pascal. Sí. Por però favor. Ja queden 10 minuts, En 8 minuts anem tallant, carinyo. Sí. I nos ponemos a... Què t'anava a dir? A part de les xupacàmeres, està l'altra presentadora que porta un tratge, sempre que porta un pantaló curt. Hortera, no lo siguiente. Sí. Ay, la Kate Blanchett, por favor, cómo va de guapa. Sí. Pues mira, mi dieta es 2 litros de Coca-Cola. Molt bé. Patates light. 300 grams de fuet. Un pot d'olives. Y després, para mí y para mi albedrío, tengo un pastel de zanahoria. Oh, molt bé. Doncs mireu, jo he fet una miqueta de burrata que vaig comprar meravellosa, d'aquesta autèntica italiana que mi piace molto. Després amb una amanideta típica italiana, o sigui, bastant sa, o sigui, escarola, he fet com una miqueta d'amanida tipus Sitges, ¿vale? Amb xatonet i tal. Amb xató i tot? Sí, perquè jo faig el xató, un dia et porto xató, que jo sé fer-lo, ¿vale? Perdona. I tant. Hola? Sí, sé fer xató, sí. Ay, por favor. Cásate conmigo. I després, he pres una miqueta perquè com venia amb aquesta gola, una miqueta d'un caldet que tenia molt bo de pollastre, molt bo així amb bolets, shiitake i tal, i després ja m'he anat ja a les postres. Les postres, doncs, la fruita, una poma, ¿vale? I sí que ja després m'ha anat una xocolata que tinc deliciosa amb gerds. Ai, que bo. Sí. Mira, jo per les 2 del matí, una cosa així, tinc preparades unes mandarines. Sí. Després un plàtan. Molt bé. I després em passaré els cereals amb llet. Mira, doncs jo per la matinada també segurament que caurà una taronja mandarina, segur, també. És que m'ha molt bé. I nous. Ai, mira, també. Sí, veritat? Ah, es queda molt bé.
Perquè jo el pastís a pastanaga que m'he comprat porta nous. Sí, sí, sí. Ara estic veient la Salma Hayek amb tots els brilli-brilli. Està molt guapa ella, però els brilli-brilli són espectaculars. I el vestit, m'agrada molt ja he dit, la que he dit, Alison Sandro, també fantàstica. I com no... Però com l'Alison Sandro va amb el Barry Keoghan, doncs jo estic mirant el Barry Keoghan. Home, ostres, és que el Barry va fantàstic, perquè ja la banda està triomfant, amb els tratges lavanda, el color. Bueno, és rosa, no? Sí, jo veig més lavanda. Bueno, com el de Rock. Sí, molt maco, el Barry Keoghan també, Sí, la veritat. Sí. Aquests homes... Hi ha molta m'agrada molt perquè cada cop més els homes van més elegants, més espectaculars, no? També ells, a la patifa vermella, que abans eren més les dones, i ara també és un patrimoni, era més patrimoni de les dones i ara els homes també estan anant superelegants. Vale, amb 1 minut i mig veuràs amb tota l'esplendor, i ara ho posarem per escoltar-ho en castellà, la Kate Blanchett. Molt bé. No sé, estoy nerviosa, me pongo y bueno, esto de aquí detrás es mucho entusiasmo, ¿verdad? Estamos celebrando el esfuerzo que ha hecho todo el mundo, eso es acogedor. Brutal, Ah. A veure, no s'ha arreglat molt el maquillatge. No. És a dir, fixa't quan la vegis ara en primer pla, que potser li tocava el Botox aquest 2023 i no se l'ha posat. Jo crec que... Jo tot el contrari, penso que la Kate no es fa coses d'aquestes i... Perdona, a la gala dels Goya que li van donar a l'Òscar al Goya l'any passat... Estava molt guapa, molt. La Lady Gaga, por favor. Has vist la Lady Gaga, quina elegància? Bueno. No et sembla elegant? El maquillatge no té a veure amb el vestit. No, el maquillatge no, el vestit. El vestit molt maco, el maquillatge no. El maquillatge s'han passat... El maquillatge s'han passat perquè... No, la miércoles no, perquè la miércoles, el maquillatge de la miércoles sempre és un pintallavis de color granate preciós. No, estic dient que va del personatge de la miércoles. No, tampoc, perquè la miércoles el maquillatge porta un maquillatge fosc, un granate als llavis, vale? Molt maco. No, estic dient el vestit. Que el traje que porta s'assembla a un estil a el que porta miércoles a la pel·lícula. Ah, sí, que miércoles ha creat tendència, Sí, a mi m'agrada molt com esteix la miércoles, sí. Ara està sortint Nicole Kidman, que el cabell, amb tot el que es gasta en operacions, per almenys posa't el cabell amb un pentinat, home. Sí, o fas un pentinat com la Kate Blanchett, que va molt elegant. Ei, deixem a la Kate Blanchett en anglès, ¿vale? Un momentet. I'm buzzing off everyone's excitement. I think, because we're back and we're celebrating the risks that everyone's taken. So I'm sort of overwhelmed. So tell me if I get this right. Todd Field is the writer-director of Tar, and he calls your agent and asks for you to be in the film, because he wrote it for you. Bueno, jo la veig guapíssima, Òscar, perquè jo sempre la veig molt guapa, l'australiana. Vale, fixa't ara que la Nicole Kidman... Ai, por favor, me lo como. Vull dir, la Blanchett, jo em referia a la Blanchett, que també és australiana, Però ara surt la Nicole Kidman... Sí. I la Nicole Kidman, fixa't, que va tan operada que sembla que tingui 16 anys. No, però no els té, Sale mi hombre. Està sortint l'Austin Butler. Oh, sisplau. Doncs la Lady Gaga la veig molt guapa, Ara l'estic veient. I jo la veig guapa, la veritat. Que fort. Sí. Bueno, és que la Lady Gaga és molt guapa. No sé. M'agradaria veure el protagonista de Sin Novedad en el Frente. Home, és que a més és un crac, és meravellós. Anem a recordar el seu nom, que és un actor alemany. Crec que és... Ai, la Nicole Kidman, ara hi està. Ui, mare meva, i quan deu pesar aquesta dona? Si la veig primíssima. Ai,
estava el seu encantador marit. Un momentet. About what fans can expect. It's Vegas. It's wild. It's a solid 2 hours. També s'ha operat, no, el marit? Paco, però no tant com ella. Ella té 15 anys i ell Celebrating this summer 32. receiving the AFI Lifetime La xupacàmeres, com no? A veure, un moment, Ara s'ha de parlar la dolça Nicole. Overwhelming, because when you look at the list of recipients, I actually said to my friends, I went, Però què s'ha fet si no pot ni parlar? Perquè no parla com la Nicole. given me work and I want to celebrate them. Però l'han estirat tant que no té... O sigui, quan t'estiren tant que no tens... Com si t'haguessin tirat cap enrere la cara. O sigui, és que és impossible. Que inviten a la Nicole Kidman perquè sempre és una de les 5 millors vestides. Así de claro te lo digo, No, sí, és elegant, molt elegant, però no pots... No és una dona que una dona està més maca amb les arrugues que sense, així? Però Madonna està molt nortera, Austin, la poso, Sí. Oi, la xupacàmeres. Aquesta dona està gaudint molt, avui, la xupacàmeres. Ara. So as a thank you, I wanted him to be by my side. That's a really nice thank you. So tell me about the Elvis movie. I heard that you actually got to keep one of the outfits. Yeah. Where is it right now? It's in a box right now. No, it's not. I gotta stick it on a mannequin. Ai, per favor, és un encant, l'Austin? Pues sí. Sí. Pues ara, carinyo, anirem deixant perquè ja comença. Sí? Y yo voy a preparar las palomitas porque quedan 3 minutos. Molt bé. I parlem? Seguirem parlant o no? Ja parlem... Sí? Vale, perfecte. I si veus en algun moment que va avorrida la gala, que estàs desperta, Sí? tornem a trucar-nos. Exacte. Ja nos veremos el martes i fem... Però t'ho dic per això, perquè ara jo vaig com 2 minuts adelantat. És a dir, que si ara fem tal, tu ja ho sabràs per mi, no veuràs. Clar, exacte. Sí. Molt bé, bonic. Vale. Doncs quedem així, que si alguna cosa que volem parlar ho fem un altre cop, tornem a connectar, i si no, doncs ja parlem amb vosaltres, oients, s'escoltareu en directe a Ona de Sants, més o menys cap a les 5 de dimarts, 3:45 o les 5 de dimarts. 3:45, abans la Laura té una entrevista amb una escriptora molt xula que vindrà al programa. Anna Carreras? I quan acabi Anna Carreras, doncs entrem als talents dels Oscars. Exacte. Anna Carreras presenta el seu tercer llibre de la trilogia, Vigila amb mi, i ha avisat anava a dir als oients, al públic, als lectors, les lectores, que vol deixar d'escriure. Jo no sé si això és una estratègia d'escriptora reconeguda perquè vendre encara més, que és molt probable, perquè no pot ser que una escriptora que està en la cresta de la ola ara mateix, reconegudíssima com una de les millors escriptores en llengua catalana, vagi a deixar d'escriure ara just que està sent més reconeguda que mai. Jo crec que això ha estat una maniobra una mica comercial. Espero que sí. Perquè la nominen al Premi Nadal aquest any. Així ja que t'ho dic. El Nadal impossible en català, more. No, perdona, Nadal no, els planetes? No, tampoc. No, els catalans no poden optar a aquestes coses. El Sant Jordi? El Sant Jordi. El Sant Jordi sí que estaria bé per ella. Però ella no... Saps què passa? Que no es fica en política. I el Sant Jordi està molt polititzat, em sembla. És veritat. Menos el señor Belbel, queridísimo señor Belbel, que él no está politizado. Aquest no, però... El nom de Déu. No el fiquis en va. No, veritat, el Belbel no, que ens encanta i sempre s'ho mereix perquè és un gran, és un crac, el tio, i t'estimem molt, Sergi, i tu t'ho mereixies. Però sí que n'hi ha alguns que estan més polititzats, ¿vale? No, Sant Jordi està menys polititzat que... A veure, els catalans... Els premis catalans literaris sempre estan menys polititzats. A mi m'agradaria molt que la Anna Carreras guanyi, perquè com és una novel·la negra, el Premi València Negra es mereix aquest any. A veure si el guanya. Sí. Porre, carinyo, ho deixem aquí que ja comença la gala. Ai, sí. I parlem por mensajitos i si ens ve de gust fem un altre directe. Molt bé, petonets, bonic. Aguanta el que puguis. I també. Bueno, oients, també vosaltres, oients.
Petons. Adéu. Adéu. Bona nit, adéu. Doncs ja sabeu, ara doncs seguiu allà l'streaming que podeu veure a YouTube, que podeu veure gratuïtament. Aquest any l'acadèmia ha estat molt gentil i podeu veure tots els Oscars per YouTube. I ara us recordo que és molt fàcil de trobar, Poseu 25th Academy Awards, vale? O sigui, poseu 95 TH Academy Awards, vale? I ja trobareu de seguida que sortirà, vale? I si no poseu Oscars 2023 i us sortirà de seguida, d'acord? Molt bé, doncs, oients, fins ben aviat, potser dintre una estona, o si no, dimarts, per comentar el post-Oscars. I si voleu també escoltar més cosetes, els companys de cine i sèries també, que potser em connecto amb ells en algun moment, d'acord? Molt bé, petons, bona nit.